Aquesta era la imatge de la plaça de les Olles aquest matí. Així estava la porxada. I aquesta altra era la imatge que presentava el carrer Anselm Clavé. I és que la vaga general s'ha fet notar al mercat setmanal de Granollers. Aquest dijous, moltes de les parades habituals no han fet acte de presència. Tampoc l'afluència de públic era la mateixa que la d'altres dijous. Sí, bastante una diferencia entre gente, paradas que no han venido, porque ahora mismo buscaba una parada yo, que siempre la veo, y hoy no está. Y seguro que voy más para adentro y estará igual, todo más vacío. Lo que pasa es que acabo de entrar. Pero lo poquito que he visto se ve menos gente. Hay menos paradas porque pensando en la huelga, porque mi hija ha ido a trabajar y estaban en la carretera dando papeles y ahora pensando ellos que pasaría algo de esto, pues por eso no hay. Sí, pues yo pienso lo mismo, porque yo es que ni sabía que había hoy la esta y me he quedado que está todo, que no hay casi parada. Pel que fa als petits comerços, també es podien veure algunes persianes abaixades. Alguns establiments fins i tot penjaven el cartell adherint-se a l'aturada de país o col·locaven llaços grocs als aparadors. Es nota que hi ha vaga i endavant tenim d'anar per totes a veure si podem treure alguna cosa. Perquè, escolta, això és una injustícia, és una injustícia, sí, sí. Evidentment hi ha menys parades que els altres dijous. Per què? És evident, per lo que és. Però també és evident que s'ha de fer alguna cosa, sigui el que sigui. I si aquesta és una manera de fer-los veure que no ho estan fent bé, doncs endavant. Per contra, el seguiment de les grans superfícies i aquells establiments que formen part de cadenes ha estat mínim. La gran majoria han obert amb normalitat. Amb tot, el seguiment de la vaga ha estat desigual a la capital vallesana.